Els infants de Sant Cugat han començat a omplir aquest dimarts l'envelat de Nadal, on fins al dia 4 de gener hi ha programades més d'un centenar d'activitats. A la tarda, l'espai s'ha inaugurat amb un espectacle d'animació d'en Bauca. El grup de Molins de Rei ha fet saltar la canalla amb temes que molts se sabien de memòria i amb lletres que duien missatges d'ecologisme en contra de la guerra o a favor de l'acollida de refugiats. Genís Oroval, responsable de l'envelat, ha qualificat el concert d'èxit, així com tot aquest primer dia d'envelat. Estem molt contents perquè ha fet molt bon dia, la gent s'ha passat superbé, hi havia moltes activitats per fer, tallers, inflables, i la gent s'ha passat superbé. Avui teníem en Bauca, que és un grup de música d'animació, i ha sigut un èxit perquè estava ple de gent a tope, vull dir, l'aforament estava ple de gent i ha anat molt bé. A banda de la festa d'inauguració, l'envelat també ha acollit aquest dimarts un taller de joguines animades i tallers col·lectius en família amb jocs d'escultura.